Prop de 15 entitats del barri del Carme s'han trobat aquest dissabte per decorar les pilones del carrer de Sant Llorenç. Des de la plaça de la Patacada i fins al carrer dels Recs, les pilones llueixen un estil artístic i personalitzat, i és que cada entitat hi ha plasmat la seva activitat. El repartiment de les pilones també mostra la seva distribució en el terreny. Avui participem a través del centre cívic, en fer, dintre d'una entitat que som, en fer dos pilones per guarnir el carrer. Una és el campanar, que hi ha el senyor Canal de Castellà, que és pintor, que l'ha fet, però nosaltres el fem més modern, i després han fet una tipus gaudínia, allà baix. Doncs a mi em sembla que és molt bona idea, perquè així es donen a conèixer les diferents entitats que hi ha per aquí Reus, diferents barris. Vam fer volar la imaginació i a partir d'aquí ens vam mirar les pilones, com eren, i vam fer uns petits esbossos, i a partir d'aquí, bueno, que fluïa i... Arribar aquí i pintar. Sí, exacte. El carrer del Rosic també presenta aquesta estètica, però aquesta vegada la iniciativa ha estat del programa de treball als barris Mascarandell. Surt d'iniciativa del Mascarandell en el programa de treball als barris de cara a aglutinar, connectar, motivar a les entitats i institucions que hi ha aquí en aquest barri. Aquest barri és estratègic perquè fa de frontis entre l'oest i el centre de la ciutat, viuen més de 4.000 persones, entenem que és amb moltes entitats, unes 40 hem comptabilitzat, segons l'open data de l'Ajuntament, i llavors hi ha molta vitalitat social i comercial, llavors enteníem que era una manera d'ajuntar-ho tot, connectar persones i que es veiessin totes juntes fent un projecte comú. Amb aquesta acció, el barri i les entitats i col·lectius que s'hi desenvolupen pretenen dinamitzar el comerç i cohesionar-se per superar el llindar de risc de desertificació comercial en què es troba.